Paücs. Tardes teixint, punts del dret i del revés amb 3 agulles, punts que s'escapolien fent aflorar forats traïdors que em delataven. Ningú més de casa en sabia, i tu, amb paciència, me n'ensenyaves, com qui ensenya un joc, prometent-me un pa amb oli i sucre quan acabés la passada. Mentre em desfeies les últimes tricotades per enfilar el punt escapat, que tu mai et passava per alt per derrota meva, em recordaves que això de fer paücs semblava una cosa d'àvies, però que quan tu no hi fossis tots trobaríem a faltar aquests mitjons tan calents. Encara ara riem dolçament quan recordem les combinacions virolades que arribaves a fer amb restes de llana i tremolàvem quan comentaves «He fet una bossa de paücs amb llanes que he trobat fent endreça». Saltaven les alarmes mentre sortejaves l'última remesa entre tots, que ens preparàvem per veure qui havia estat el més desafortunat a la tria de colors. I ho sentenciava sempre amb la teva frase cèlebre. Pots comptar si no combinen els colors. Si total us els poseu per estar per casa o per dormir. Fent paücs anaves teixint en la meva consciència el nostre vincle, perquè quan no et tinguéssim a prop, pogués seguir viva la teva presència. Quina raó que tenies. Cada paüc fet per tu, que surt de la rentadora amb el taló esquinçat, m'encongeja el cor pensant que el temps ens vol allunyar, convertint el teu record en aquell punt escapat.